Avui, 9 de març, mes, reivindicam la Diada dels Màrtirs de Pinyol Vermell des de fa ja bastants anys. Nosaltres sempre des dels nostres inicis m'ho declarat antimonàrquics, perquè trobam que és una institució irretrògrada per als temps que corren. Sempre tenim diferents actes que hem fet durant els anys d'existència en favor de la República. Enguany hem volgut canviar un poc la temàtica, ja que tenim 4 màrtirs en aquest poble i degut a que hi ha hagut una querella presentada pels tribunals argentins i els membres de l'Associació de Memòria de Mallorca van ser presents en això, han vengut a fer-nos una intervenció sobre això, sobre aquesta querella presentada per ells. I després, el dimarts, dia 11, quan farem una ofrena floral a les portes de la memòria històrica i serà a les 5 del capvespre, estarem tots convidats. Bé, tenim presència d'Antoni Mercadal, de Maria Antònia Oliver i en Pere Etxavé de l'Associació de Memòria de Mallorca. I bé, ells tenen la paraula. Comencem. Antònia. Som Antònia Mercadal, veig néixer a la Pobla. Som familiar d'un assassinat per franquisme i també hi ha una querella presentada a l'Argentina d'un ciutadà pobler, que vaig presentar jo el meu fill. Per més de got de vida, la querella argentina va ser posada el dia 14 d'abril del 2010. Es va presentar davant el jutjat penal d'Argentí una querella contra la impunitat dels crims dels franquistes. Aquesta querella fou presentada per les víctimes, familiars de víctimes i associacions socials i drets humans de l'estat espanyol i de l'Argentina. Sorgeix com a conseqüència de la manca d'actuació de la justícia espanyola que en cap moment ha iniciat un procediment judicial contra els crims de la dictadura franquista emparant-se en la llei d'amnistia. La querella comprèn el període dels anys de 1936 a 1977 i les modalitats per participar-hi són com a querellant, s'ha de ser víctima o parent, com a denunciant, com a testimoni, per adhesió i les associacions mitjançant els seus representants. L'Associació de Memòria de Mallorca, el mes d'agost de 2012, va conèixer Anna Messuti, que és una de les advocades de la querella argentina, que juntament amb Carlos Eslepoy són residents a l'estat espanyol i formen part d'un grup d'advocats argentins de la querella, que són 8. Una vegada informats en què consistia el procediment, es van fer reunions informatives i de gestió amb les famílies interessades. Els advocats ens informaren que per poder actuar davant la justícia internacional es necessitaven els corresponents poders notarials amb l'apostilla de l'AIA, que consisteix en col·locar sobre un document públic o una prolongació d'aquest document una apostilla o anotació que certifica l'autenticitat de la signatura dels documents públics expedits a un país signant del 12 conveni de l'AIA del 5 d'octubre de 1961, pel qual se suprimeix l'exigència de legalització dels documents públics estrangers que hagin d'esdevenir efectius en un altre país signant. Així, els documents emesos en un país signat del conveni que hagin estat certificats per una apostila hauran de ser reconeguts a qualsevol altre país del conveni sense necessitat d'altre tipus d'autentificació. Posteriorment, es van formar grups per anar a la notaria i una vegada obtinguts els poders notarials foren postilats i es feren arribar a cada família de querellants. És important destacar que aquest fet va suposar per tots els familiars una gran emoció i una alegria, molt especialment quan la notària, que va ser una senyora, llegia a cada un dels poders el següent, amb la intenció de perseguir els crims de genocidi i de lesa humanitat. Els familiars ens sentiren molt confortats i agraïts de fer una passa important per tal de resoldre els casos de desaparicions dels seus familiars. Aquí a Memòria de Mallorca se van presentar 25 querelles individuals que afecten a 31 víctimes. Memòria de Mallorca també ha presentat una querella col·lectiva de tots els represaliats i víctimes de l'associació. Però després van tenir la potestat
cadascuna de les víctimes, per això vam haver de fer grups i anar a notaris, de presentar una querella per la nostra familiar. Havies de ser, tenia parentiu i havies de demostrar el parentiu i consanguinitat. Se va aconseguir que fos els besnets, no? Se va presentar un cas, com diu l'abogada nostra, que a l'Argentina hi ha un senyor de més de 90 anys que va ser el primer que va iniciar la querella, que era d'origen gallec, que li van matar son pare i té 90 anys, i un besnet de 9 anys. O sigui, hi ha aquest ventall d'edats entre els querellants. El passat 20 de novembre, ma mare de Mallorca fou convidada pels companys del Foro del Vissa a participar en una conferència precisament de l'advocada Anna Messuti. Es va aprofitar el fet per entregar tota la documentació, tant de les querelles individuals com de l'associació de Memòria de Mallorca. Els documents foren entregats en paper i suport digital. Anna Messuti ens va comentar que anomenaria a les querelles mallorquines les querelles de Suïssa, per la bona presentació i lo clarificades que estaven. Memòria de Mallorca va presentar les querelles com per suposar del 36 al 39. Pensàvem que al deixar la majoria dels botxins, dels victimaris morts, no tindríem opció millor de presentar aquesta querella, però se'ns va convèncer per part dels advocats, sobretot de Anna Messuti, que Mallorca és un dels casos més clars de genocidi en temps de guerra, perquè aquí no hi va haver front. Aquí hi va haver crims de lesa humanitat i aquests no prescriuen mai. Després s'ha format a nivell de l'estat espanyol el que es denomina la Red Aqua, que és una xarxa d'associacions de tot l'estat, que Memòria de Mallorca hi pertany, i que aquesta xarxa associativa ens informa de totes les actuacions del procés. Quan se va procedir en aquesta presentació de la querella, l'advocada va viatjar a l'Argentina i era el 16 de febrer i també hi va viatjar Carlos Lepoy, però després, posteriorment, hi han viatjat en Peter i la Maria Antònia, que ells seran molt més explícits en tot aquest viatge i els informaran amb imatges. Bé, tipus de querella. Naturalment, jo som neboda de Jaume Serra Cardell. Hi ha un ciutadà de la Pobla que té querella en el jutjat número 1 federal de l'Argentina. Aquesta querella te demanaven que fossin les dades de la persona querellant, o sigui jo, el meu tipus de parentiu i després els datos de la persona víctima directa. Te demanaven, i això va ser una feina molt dura, te demanaven que fessis un petit relat d'una manera més escueta de tot el que sabies de la víctima, del teu familiar. Ens vam haver de passar, o sigui, de Memòria de Mallorca ens vam dedicar a fer d'un parell de famílies. Algunes eren horrorós perquè eren víctimes, com el cas de Dolors Cabello, víctimes de desaparicions forçades, d'agafar son pare, d'agafar el predí, desaparèixer i a hores d'ara no saber on és. Això és desgarrador. I després hi havia els altres tipus de víctimes, com és el cas d'en Jaume Serra Cardell, que sí que teníem informació. I naturalment ens vam haver de passar la causa, que per mi va ser un poc traumàtica, però em va agradar perquè vaig veure de quin tarannà era ell i com actuava. Jaume Serra Cardell era, ara diré la querella que està presentada a l'Argentina, o sigui, el relat que vaig fer jo, perquè els advocats argentins li poguessin donar forma de querella. Els fets que me demanen. Jaime Serra Cardell era un joven maestro de escuela que ho van haver de fer en castellà, perquè a l'Argentina, el jutjat de l'Argentina, ho van haver de fer en castellà. Cosa que a mi m'acosta un poc perquè per que no són jo que ho dic, però bé. Jaime Serra Cardell era un joven maestro de escuela que una vez aprobadas las oposiciones actuaba como oficial primero de la Secretaría del Ayuntamiento de Puebla. Mientras estaba en expectativa de destino y junto a otros compañeros, muy especialmente su amigo Juan Pizama Sanet, joven estudiante de Derecho, el día 8 de abril de 1936 constituyeron la Agrupación Socialista de la Puebla, de la que mi tío Jaime Serra Cardell era el presidente. El día 19 de julio de 1936, cuando el general golpista Godet proclamó el bando de guerra, mi tío, Jaime Serra Cardell, se encontraba en el ayuntamiento, como secretario del mismo que era,
y habiendo provocado, dando de guerra, un profundo debate en el consistorio, el alcalde republicano Felipe Serra consistió en dar lectura al bando a las 23 horas del mismo día 19. El día 20 de julio por la mañana, procedentes de Inca y Porrera, llegaron al puesto de carabineros de la Puebla camiones con carabineros que se habían adherido al golpe, al frente de los cuales iba el comandante golpista Alfonso Castellari, y según testimonio de Salvador Crespigós, les acompañaban falangistas, con la intención de que los carabineros de la Puebla se adherieran al golpe y entregaran las armas, pretensión a la que se negaron los de la Puebla que, leales a la República, no quisieron entregar las armas pagando esta lealtad con su vida. Al mismo tiempo, los golpistas se desplazaron hacia la plaza del pueblo dirigiéndose al ayuntamiento, desalojando de manera muy violenta al alcalde, Felipe Serra, y a los regidores legítimos, y profiriendo amenazas tales como: cuando ganemos, las vais a pasar más negras que el betún, que por lo visto profirió un tal Gabriel Grau Reinés, negándose después al ser preguntado por el defensor de mi tío, don Fernando Pou. Sin embargo, otro testigo, Jaime Serra Pascual, dijo que sí, que se oían amenazas en el pueblo, específicamente contra Jaime Serra Cardell, pero dijo no saber quiénes eran las que los proferían. Luego un grupo de falangistas se dirigió a la sede de la agrupación socialista, situada en la plaza, con la idea de detener a todo aquel que se encontrase allí. Al no encontrar a nadie y con la plaza llena de gente, empezaron a disparar contra la sede en la que ondeaba la bandera del partido y no en el ayuntamiento, como se pretende en la causa 17-1936 que tenemos en el archivo de memoria de Mallorca, cayéndose como consecuencia de los disparos el cartel de la misma asociación, y una vez en el suelo fueron pateándolo los falangistas con tanta virulencia que a uno de los falangistas se le disparó el arma autolesionándose. Ante estas circunstancias, mi tío, que estaba en el ayuntamiento, pudo salir por la puerta trasera, dirigiéndose inmediatamente al cuartel de carabineros, en donde los carabineros leales habían cogido un vehículo para dirigirse al Canto Alpinar, que es la Victoria de Alcuni, en la zona norte de Mallorca, con el propósito de embarcar desde allí hacia zona republicana, y si no fuese posible, dirigirse a Argel. Jaime Serra Cardell y los paisanos encausados con él, con ánimo de ayudar a los carabineros leales, subieron al vehículo y permanecieron en el Cap de Alpinar a la espera de la barca que les transportaría a Menorca, a Barcelona o Argelia, hasta que el 22 de julio fueron detenidos por un numerosísimo grupo de falangistas, entre ellos uno de los hermanos Barbará, José Barbará Puig, famoso junto a su hermano por ser especialistas en aplicar la ley de fugas, y guardias civiles que también fueron conducidos por un encausado, Francisco Pendas Serra, que sabía dónde se encontraban por haberles habituallado en alguna ocasión. No hubo violencia por parte de los republicanos, y con la promesa de un juicio justo entregaron los carabineros sus armas. Fue exactamente lo contrario. Jaime Serra Cardell, después de ser encarcelado en el vapor Jaime I en la prisión Estaciones, conocida como Cambier, fue sometido a un consejo de guerra, causa 17-1936 de los archivos de memoria de Mallorca, plagado de mentiras, con la cínica acusación a los republicanos de cometer adhesión a la rebelión, con los informes y testimonios emponzoñados a destacar del alcalde franquista Juan Masfranc y del comandante de la Guardia Civil Gabriel Amengual Omar y del cura Antonio Palou y Pons. Y sin ningún tipo de garantía jurídica, baste comprobar la serie de nombramientos para su defensa y posterior renuncia de los militares abogados nombrados. Con mucho esfuerzo y desesperación por parte de la familia se consiguió la asistencia del letrado civil don Fernando Pou Moreno, que aceptó su defensa el 10 de enero de 1937, a solo un mes y medio de la celebración del Consejo de Guerra, que se celebró el 24 de febrero de este mismo año en la Escuela de Artes Oficios, en el que se condenó a mi tío Jaime Serra Cardell a la pena capital como autor directamente responsable del delito consumado de rebelión militar. O sea, que casi va a pegar estat d'estat, cumpliéndose, ara està del 2014, això encara és vàlid, és de vergonya. Cumpliéndose este asesinato legal, el día 11 de marzo de 1937, en el Fortín de Illetas, Mallorca, el sufrimiento y la desesperación de su madre, que intentó suicidarse, hermanas y esposa, con la que se casó in articulo mortis, fue infinita. La represión a estas mujeres llegó al extremo de prohibirles llevar luto,
No podían recibir el pésame de nadie. Tenían 2 falangistas armados vigilándola a la puerta de su domicilio y además le prohibieron llorar espetándoles basta de hacer comedia. A su hermana Martina, mi madre, y a su esposa les obligaron a beber aceite de ricino y a Margarita, su hermana mayor, la tuvieron encarcelada 2 meses y medio en la cárcel provincial de Palma acusándola de espionaje, solo por ir del puerto de Pollensa, donde se encontraba una base aérea golpista, a la Puebla en bicicleta. Acudo a la justicia argentina con la esperanza de obtener justicia, verdad y reparación que se nos niega en nuestro país, para que estos hechos delictivos no permanezcan en la impunidad más absoluta y para que la dignidad, el honor de personas, el honor y el reconocimiento social a personas como mi tío Jaime Serra sean una realidad en un país que ha consentido que el único que se haya sentado en el banquillo de los acusados ha sido un juez que ha intentado investigar y condenar los crímenes del franquismo. Això és el que o sigui, això és el relat que ha presentat a l'Argentina d'en Jaume Serra Cardell. És un relat que 8 abogats que s'ocupen d'això li han donat en les 31 querelles més individuals que han presentat, li estan donant el format de querella per demanar, en el cas de desaparicions forçades i demanar, ara ho contarà millor amb Maria Antònia perquè després hi ha el relatiu a l'exhumació de fosses, que això ho explicaràs tu. Teniu un ciutadà querellat. Ja està. Jo és que cada vegada que sento un relat d'aquests m'emociona i mira que els he fet, la Ivanella també els ha fet, però m'impressiona moltíssim. Nosaltres les publicam ara, les estem publicant a la revista Dins de la Memòria de l'associació, les estem publicant a tots, són de regressar, tal qual, només el relat, no ben bé la querella això, perquè després ja sabeu, els abogats, li donen la forma legal, sí, la forma legal, que no és exactament així, però els fets que m'ho relataren aquell estiu que varen compartir i aquelles persones. N'Antònia és vera que tenia la causa, però és que cada una és diferent, cada una de les querelles és diferent. Tenim casos de... Jo crec que van quedar molt impressionats els abogats. Nana Messuti me deia que ella, com que tenia tantíssima feina, el seu company l'ajudava i que li havia donat les querelles nostres perquè estaven molt ben relatades i no tenia... i que el seu company no havia pogut continuar perquè acabava plorant, o sigui... No sé, de casos així com casos de persones que van ser... que sa filla molt relata que son pare, un veïnat li va dir que li van disparar les cames i el van posar damunt i altres companys damunt llenya i els van cremar vius. A Manacor, de gent que cerca i encara no sap on està i demana, i encara se'n recorda quan era petita, demanava i se'n reien d'ella. De dones o nines que anaven a les estacions a esperar a son pare que els volien arribar perquè els deien que els havia posat en llibertat i no arribava mai. No sé què dir, d'homes grans amb 80 i pico d'any plorant, explicant ara això és d'ara, estic xerrant de l'actualitat perquè molts tenen relació amb la memòria històrica amb el passat, però són víctimes en present, com podeu veure, en present ara mateix, veïnats nostres, companys nostres, germans nostres, en fi, família nostra, en present. Per tant, no sé, jo recordo molt que és aquest home perquè un home amb 80 i pico d'any que plorant te digui que pensa que son pare el van tirar amb una pedra en escoll fermat i el van tirar a la mà perquè quan eren nines de l'escola li deien que se'n reien d'ell i que jo li vaig demanar, me sap molt de greu, jo me'n recordo, jo li vaig dir, me sap molt de greu perquè se li ha recordat això i em va dir, no, tu no m'ho has recordat, jo ho penso cada dia, li vaig dir, però cada dia, em va dir, cada dia, durant tots els anys de la meva vida. Això és fortíssim i clar, tot això està en aquestes querelles, clar, van quedar molt impressionants, la veritat, i és vera, me'l van demanar, me'l va demanar especialment, per favor, veniu a l'Argentina, perquè Mallorca és un exemple del que va passar en molts altres indrets on no hi va haver un conflicte armat, on la repressió va ser controlada des del primer moment per les forces armades i va ser contra la població civil que estava indefensa. Per tant, és així, no? Però bueno, jo vull dir que la causa argentina parteix de molt abans, nosaltres hi vam sumar l'any 2012, se va posar l'any 2010, però jo sempre dic que ve de molt abans. Nosaltres quan vam escoltar aquestes persones, això l'any 2006, se van constituir com a associació, que el primer que vam fer va voler escoltar en primera persona en aquestes famílies
perquè jo també pertany, igual que l'Antònia, d'una família també represaliada, però jo pensava que era com a casos molt aïllats. Després em vaig donar compte que no, que això havia estat molt general, i a més necessitaven de qualque manera agrupem-nos, juntem-nos per tenir força, perquè mos adonàvem que passava el temps i el temps passava i passava i passava i ningú se movia, però no se movia els que s'havien de moure, que són els governs, les institucions, els partits polítics, tots. És que governen, és que no governen, és igual, no se movien per nosaltres. Sí que és vera que els d'esquerra mos estimaven i mos estimen, diuen, però que tampoc se movien per nosaltres. Per tant, quan vam donar compte els nets, quan els nostres pares ja eren grans, que ho havien de fer nosaltres, i per tant va sorgir tot el tema de la memòria històrica. Què vam fer nosaltres? Nosaltres, quan vam veure aquest patiment, aquesta greu violació que havia patit aquesta gent i el grau d'indefensió que patien actualment, vam dir, no me queda d'altre, que associem-nos, coneixem-nos i com més siguem millor i farem força. Ens hem de donar a conèixer, la gent ens ha de conèixer. Però també és molt important, nosaltres no ho podem fer en això, perquè això és una responsabilitat de l'Estat. El tema, per exemple, d'anul·lació de les sentències, que és el cas d'aquí de la Pobla, és tan senzill com tenir la voluntat de fer-ho. Així de senzill. I no ho ha volgut fer cap govern. Ni aquest, ni l'anterior, ni l'altre. No ho han volgut fer mai. Tampoc hi ha cap partit polític que ho hagi recollit expressament en els seus programes. No estan recollits, jo no vull... Al principi m'enganaven, però ja no m'enganen. O sigui, jo ho vull veure ben escrit, per el que jo demano, que no m'hi posin cometes, que no m'hi posin... Perquè després tu ho embuen, després resulta que diuen que sí, però que en realitat no. L'únic que fan és donar-te una subvenció a tu perquè ho facis tu. I no és tu que ho has de fer, és l'Estat que ho ha de fer. Són les institucions que ens representen a tots que ho han de fer, no nosaltres. Per tant, ens vam donar compte que havia de parar una denúncia. Contra aquesta denúncia? No ho sabem, perquè per aquell moment eren desaparicions forçades. Nosaltres anàvem a un cas que pensàvem que no tindria escletxes per cap banda. Perquè, clar, en els cas de les desaparicions forçades no prescriuen. És que no prescriuen, és com si ara mateix s'està sent perpetrant. Ara mateix estan perpetrant aquesta desaparició, no prescriuen legalment. I inclús va començar molt... Nosaltres vam fer la denúncia, com ens vam constituir el febrer del 2006, i vam fer la denúncia en 3 associacions, la primera denúncia que es va posar. La primera vegada que un grup de víctimes del franquisme va acudir a la justícia per a una denúncia va ser a l'Audiència Nacional el febrer del 2006. I una de les associacions va ser la nostra. En aquell moment vam presentar una denúncia només per desaparició, només. Per desaparició forçada, però un concepte sapiguent que per aquí no ens podrien coir, no ens podrien dir que això prescriu perquè no prescriu. I que són crims contra l'humanitat, això no pot dubtar ningú, és irrebatible judicialment. Irrebatible, no se pot dir que no. I a més, inclús ve d'abans del 2006, perquè el 2005, a Espanya, que en aquell moment va ser pioner, i això es de reconèixer i és de mèrit, i nosaltres vam pensar, carai, ara anem, va recollir el que és la justícia universal i va ser capaç d'obrir processos a criminals que havien matat o havien perpetrat genocidis de les mateixes característiques que aquí, a Xile, a Argentina, i això ho va fer l'Audiència Nacional a Espanya i va obrir aquest procés. A l'Argentina no se podia en aquells moments perquè hi havia lleis de punt i final que no ho deixaven, la idea de punto y final i obediència de vida, una cosa així, no? I també ho havien, clar, és que normalment quan hi ha una transició, un canvi, els assassins, la gent que ha perpetrat aquests crims, els dictadors, ho deixen trebat en això, atado y bien atado, també ho va dir Franco en això, o sigui que no és una cosa nova, atado y bien atado, però no tot el que vam pensar és que els que venien després lo desatarien, i no, ho van fermar més encara aquests, van acceptar aquest pacte. L'atada i bien atada i començant de nou, borra ni comptar nueva, com se sol dir. Ara començant de nou, a nosaltres mos donau, mos legalitzeu el partit i nosaltres ja acceptarem això. Perquè això va ser així, El que passa és que nosaltres mos van entregar altres coses. Clar, la gent, la societat en general, el que pensava i el que volia era llibertat, ànsies de llibertat. A més, les presons estaven plenes, però clar, no estaven plenes d'assassins franquistes, sinó tot el contrari, de lluitadors antifranquistes. I el que demanàvem era seguir d'amnistia, jo també la demanava seguir d'amnistia. La demanàvem perquè si gent sortís però ignorant que hi havia un pacte que s'estaven fent, un pacte de silenci de 25 anys, que no estan firmats a cap puesto, però ara ven que és real, o sigui que és cert això, per no tocar aquest tema. Però és que va ser tan greu el que varen fer, tan bèstia el que varen fer, que som el segon país del món, per posar un exemple, després de Camboya, amb més fosses clandestines esparcides per tot l'estat.
sense sumar amb gent tirada com animals cada dins. I no estem xerrant, ja vols dir, d'estem de rei catòlics, estem xerrant del present. Ella és la neboda, jo som una neta. Ma mare és viva, té son pare ha tirat una d'aquestes fosses. Per tant, això és una cosa ben d'ara del moment. I com que va ser tan cruel i tan bèstia el que varen fer, que això no se pot esborrar de cap manera. Això ha de sortir, havia de sortir. I surt, anant de la justícia. Bé, tornaré en el tema de la... Bueno, doncs inclús el tema d'anar, nosaltres i altres... Bueno, d'anar a les víctimes del franquisme a l'Argentina, ve, ja dic, a partir de l'any 2005, quan nosaltres ens donem compte que aquí que és el moment, som capaços de jutjar això, nosaltres ja som madurs, ho podem fer. Per tant, és quan comencem a preparar el tema aquest, no? I m'ho anem a l'Audiència Nacional. Està l'any 2006. Està 2 anys mort, mig mort, nosaltres pensàvem que estava mig mort, de fet me'l van queixar, però no és així. Pertoca no és jutjar número 5. No és polèmic jutge Garzón, però és que pertoca allà, nosaltres no el cercam, a ser allà on va directe allà, i allà toca, i cull, i el cull. I ho accepta a tràmit. Ho accepta a tràmit al cap de 2 anys. I per què 2 anys? Perquè en aquell moment hi va haver... Tot això va causar molt de revolt. Una de les coses que se van no tenir aquesta denúncia, a part de les clotigades que van rebre per tots els costats, va ser conscienciar, que fos molt polèmic i molt mediàtic, per dir-ho d'alguna manera. Els mitjans de comunicació ho van recollir moltíssim, segurament perquè va tocar un jutge molt polèmic, perquè si hagués tocat un altre que hagi fet més via, molt bé dit, no, i s'ha acabat. Vull dir, haguéssim fet molt més via, però va tocar un jutge molt polèmic que estava ficat en moltes coses i això, els mitjans de comunicació ho van recollir i van donar molt de rebombum. Molt de rebombum, no només aquí, sinó també a nivell internacional. A nivell internacional, moltes entitats i moltes organitzacions de drets humans se van començar també a mobilitzar i a voler sobre... De fet, Amnistia Internacional mateixa emet un informe ja l'any 2005 i després un altre, i ja no deixa, en tot estem ja no deixa el procés de les víctimes del franquisme i altres entitats també molt prestigioses de drets humans que també van veient que això... Bueno, sobretot molt bé, ens començam com dir, explicaria, ens començam no a codejar, no, sinó ens començam a saber, a voler conèixer el moviment memorialista, tot el tema jurídic de drets humans, sobretot procedent del Cono Sur, que se diu, no? Perquè allà sí que ho tenen molt assumit. I allà, a Espanya és un procés de la justícia universal perquè són crims tan bèsties que afecten a tota la humanitat i quan són aquest tipus de crims, qualsevol, això és la justícia universal, qualsevol tribunal de qualsevol país de la humanitat pot obrir un procés. Perquè a vegades en el mateix país no se pot obrir. Llavors, allà comença tot. El que passa que a l'Argentina van començar també els mateixos partits polítics i els mateixos sindicats a posicionar-se, que aquí no va passar això, a posicionar-se. I ells organitzaven concerts i organitzaven coses per poder fletar i poder pagar els bitllets d'avió a totes les víctimes de la dictadura d'allà perquè poguessin venir a Espanya a declarar. Ells, els sindicats i els partits polítics. De fet, hi havia polítics que en aquells moments, per exemple, la secretària del president, Kirchner, va dir que si els tribunals de justícia argentins no acollien a les víctimes de la dictadura argentina, ella personalment, ja siguent presidenta, com a presidenta els acompanyarien als tribunals internacionals. Clar, tot això cala dins la societat. Quan ja està acceptat institucionalment, tot això va calant. I allà hi ha un sentiment, bueno, això és tema dels drets humans, que aquesta gent ho sap ell. Ho tenen, ho saben, ho estudien, a les escoles ho veuen, ja ho veurem després uns quants segons del viatge que van fer nosaltres, però us puc assegurar que qualsevol persona amb això en sap, ens pot donar en 40, però qualsevol persona, els taxistes, que nosaltres trobem molts taxistes i tal, te xerren d'aquest tema i en saben moltíssim, ho tenen molt acceptat, ho tenen molt de dins. Totes les institucions de l'Argentina, en els ajuntaments, tenen comissions de drets humans. Aquí no tenim comissió de drets humans ni en el Parlament espanyol, cosa que se van quedar al·lucinats, ja quan van dir que no en teníem. Vull dir, ho tenen tant de dins que les mateixes escoles, llavors dic que els donen classes d'això. Els nens ho saben. És vera que la seva dictadura és més recent que la nostra i que allà tots estan tocats, bueno, molta gent està tocada, si no tens un germà, tens un amic, o si no tens un amic, tens la filla, o tens... Però ara ja no són més... L'altre dia escoltava un actor en aquell Boto, Diego Boto, que deia, ara ja no només, quan van passar les generacions, ja no només són relés d'aquí, ja no només són les madres, o les abuelas i les madres, ara també són los hijos.
abuelas i madres de Plaza de Mayo, ara també som els fills, no? Ja ens toca una altra generació els fills, no? I aquí està passant el mateix, aquí som primer van ser directes, les dones, els fills, i ara som els nets també. La denúncia sotmet a tràmit, coneixeu tot el que va passar, perquè passa molt, coneixeu, perquè ho hem dit moltes vegades, en el mitjà de comunicació ha sortit moltíssim, tot el procés, se va intentar des de la Fiscalia ha de perseguir els criminals i aquí fa just el contrari, no només això, sinó amb altres coses també, fa just el contrari, no persegueixen els criminals, sinó que se posiciona, i se posicionen els cas de les víctimes del franquisme sempre en contra de les víctimes del franquisme. Per què? Per què els tribunals fan això? A mi me fa moltíssim de mal, però és vera. Però després ho vaig pensar i vaig dir, si són els hereus, aquest de l'Audiència Nacional d'Estop, del Tribunal d'Orden Públic que tenim en el franquisme, són els mateixos. Aquí són els mateixos. Aquí no hi ha hagut res més que passar un tub se'n va d'una altra, no hi ha hagut altre procés, no hi ha hagut un procés, no hi ha hagut una ruptura. Per tant, com que no hi ha hagut, doncs clar, això segueixen sent els mateixos. Aquí els mateixos poders dels estats, per exemple, l'administració de justícia, que la justícia és un dels pilars fonamentals d'una democràcia. Resulta que jo ho tenc de dir així, ja ho vaig dir en aquell moment, ja l'any 2008, el 2009, quan van aturar el procés, jo ja ho vaig dir, els tribunals continuen sent franquistes, i és vera, o sigui, aquí les bases fonamentals d'aquesta democràcia estan aquí, són franquistes, venen d'aquí, o sigui, el mateix que tenim del cap d'estat, el va posar en Franco, i va jurar els principios aquests del moviment, com se diu, principios fundamentales del movimiento, del meneo. Per tant, és així. Bé, la qüestió és que se paralitza el procés, primer se diu que sí que se sumaran unes forces, un jutge ordena per primera vegada, això va ser fortíssim, un jutge ordena per primera vegada que s'obrin dues forces, concretament la de Porreres i la de Calvià, no per res més, sinó perquè nosaltres, quan se va obrir la causa, que el jutge García havia estat de tràmit ja, varen presentar dos informes que teníem fets i en aquell moments en teníem només de dues forces, una era de Porreres i l'altra era de Calvià. Si haguéssim tingut més, haguéssim enterrat tots els que haguéssim tingut. Bueno, la qüestió és que un jutge ordena i a més surten els mitjans de comunicació a primera plana, que a Mallorca, el mitjà local d'aquí, a Mallorca se sumaran perquè un jutge ho ordena, dues forces, i a més ho autoritza i ho ordena. I això per als familiars de les víctimes va ser una alegria tan grossa, a part de l'auto d'en Garzón, que va ser una alegria bestial, veure que condemnaves tot aquell auto, jo crec que això quedarà. De fet, no queda per la història, aquest auto. Perquè la veritat és que és vera que ell només contemplava fins al 53. I hi ha molta gent que s'ha queixat perquè diuen jo estava a la presó al 53 i ja no compto. No, el que passa és que nosaltres només vam presentar aquests crims. Si s'haguessin presentat més crims, potser s'hagués pogut jutjar més tard, no ho sé. Si ho va fer perquè sabia que ho tornarien, tampoc ho sé, ho desconec, perquè també hi ha una teoria de gent que diu que ja ho va fer aposta perquè sabia que ho tornarien i que tal. Ho desconec. A nosaltres ens va donar una alegria immensa. Fos ell o fos qui fos, ens era ben igual, nosaltres no jutjam a les persones perquè no són jutges. Nosaltres jutjam la causa i la causa nostra és justa. I per tant, com que és justa, aquest home la va acceptar, fos ell o fos qui fos, la va acceptar i a nosaltres ens va donar moltíssima de força, moltíssima també presència en el mitjà de comunicació i moltíssima gent va conèixer la nostra causa i es va posicionar, cosa que no se feia abans. Van començar a tocar els nassos a l'estat espanyol i en els tribunals i això sempre és una alegria. O sigui, ser una buscata d'insult d'aquesta gent és com una de bocas pipa, quan veig que comencen a fer virgueries per veure com se posicionen i com fan per sortir d'aquí o sortir d'allà, jo m'ho pac molt bé. I bueno, finalment va caure en jutjats territorials, que això era el 2010, i se va obrir el procés a Argentina. Nosaltres en aquell moment estàvem immersos en el tema, perquè se va paralitzar, immersos en el tema aquí en els jutjats territorials, perquè en Garzón se va inhibir i va caure en el jutjat d'aquí de territorials, que va passar que nosaltres som una associació que no tenim mitjans, tenim molta voluntat i força, però mitjans no tenim amics que són abogats i ens ajuden, però vam haver de cercar abogats aquí també, perquè nosaltres fins ara tenim abogats a Madrid, que van haver de cercar abogats aquí, van haver de tornar a començar el procés, aquí ho dilataven tot el que podien, no arribava, feia un mes que tenien secats i no havia arribat. Tot això suposa una feina increïble, has d'anar en aquest jutjat, va caure dos jutjats, una a Palma i l'altra a Manacor, havies d'anar en aquest, te faltava un paper, havies de dos papers, havies d'anar a l'altre, bé, una història que no vos podeu veure, totes aquestes llarguíssimes, jo crec que ho feien a posta encara. Ells també estaven com assustats perquè no sabien com ho havien de fer, perquè és una cosa molt novedosa que no en tenien ni idea.
ens començaven a caure els casos de corrupció un darrere l'altre, i jo pensava, joder, ara s'estranyen del tema de la corrupció, quan desimpunitat, sobretot de corrupció, quan són impunes tots els crims, quan no desimpunes la corrupció, si són impunes els crims contra l'humanitat i genocidis, és que tot ve de lo mateix, i com que tot ve de lo mateix, doncs així estem. Bé, la qüestió, estàvem molt emmurats amb aquest tema, vàrem fer tots els recursos que havíem de fer, vàrem trobar un abogat, vàrem fer tots els recursos que havíem de fer, vàrem presentar en el jutjat territorial de Palma, en el jutjat territorial de Manacor, desestimat, vàrem presentar recursos, vàrem apel·lar, desestimats, després a l'Audiència Nacional, desestimat, un altre recurs, desestimat, bé, això tot estem de... Un via crucis que havien de passar, a ERA, jo a més si s'obrirà la bretxa, de qualque manera aquí, impossible, tot està ballat, això és un mur bestial, impossible, o sigui, una cosa, però sí que és vera que a nivell internacional estaven quedant retratats, i això ho hem aconseguit nosaltres, això sí que ho he de dir perquè és vera, ho han aconseguit les víctimes, o bueno, les associacions que representen la víctima del franquisme, ho hem aconseguit, això sí, estan quedant retratant com a porcs, que és el que són, encobridors d'assassins. Antònia, jo m'estic més que me diguin porc que encobridor d'assassins, encara més fort el segon que el primer. Encobridor d'assassins, són encobridors d'assassins, i de gent que viu aquí i que els hi passa per l'invent igual. La dictadura va durar fins al 77, vull dir que... Bueno, sí, vull dir, almenys bé, és igual. Però que de repressors vius n'hi ha, no? O sigui que aquí va castigar la dictadura fins al 77. Va matar aquell fins que se va morir. Se va morir ell en el llit, però també és vera que se va morir infectat de pus i de tota la història aquesta i en directe, perquè ho veiem tots, no? Però jo me'n recordo d'això, és que jo me'n recordo molt d'això, però és vera que va morir en el llit, però el nostre mà està encara que n'hi ha alguns que estan vius, ben vivets, i hem de fer tot el possible perquè aquests no se morin en el llit. Aquests s'han de morir seguts. Si s'han de morir, que se morin en el banquet dels acusats d'un susto. Ho dic jo, perquè si no, és vera, han d'aconseguir rompre aquesta impunitat del franquisme, però més que res, perquè mos han de rentar la cara d'una vegada. I han de ser el que han de ser realment, de ser un poble sa, un poble que avança, tot això que dic ara, potser sonarà molt fort, però això, quan tu xerres a Argentina, ells ho tenen claríssim, no els fa cap pena cap vell d'aquests que se duen a causar allà, cap ni una. Ni una. O sigui, és així, o sigui, són responsables de moltíssimes morts, de moltíssim sofriment, no només dels morts, sinó del que suposa una mort o una família. I després de la repressió d'aquesta família, de ser marginada, de la que comentant Antònia, de no poder dur gol, de que damunt te preversquin plorar, de que no tinguis accés igual que els altres a una educació, de que t'hagués examinat 3 vegades com el meu tio Andreu, que el vam fer anar a Madrid a examinar 3 vegades per semestre. Això, perquè era fill de qui era. Per tant, això és molt de mal que han fet aquesta gent i no me fa a mi cap pena ni una. Per tant, quan vam anar a l'Argentina ja va ser perquè vam dir s'ha acabat aquí s'ha acabat el procés, vam aconseguir anar al Tribunal Constitucional, el Tribunal Constitucional també ho va aturar, demanàvem un recurs d'amparo, tot aturat. Havíem esgotat les instàncies judicials a Espanya, a la vegada la defensa del jutge Garzón ens va cridar per anar a declarar en el seu judici, quan ell, no en el nostre, en el seu judici, quan ell imputaven per el tema de l'investigació dels crims franquistes, i vaig haver d'aguantar a Falange i a Manos Limpias, que estaven allà en el tribunal, a un lloc hostil, em vaig sentir, bé, tots els que anàvem allà, em van sentir en el Tribunal Suprem a declarar, allà a declarar com si, no sé, fem moltes preguntes perquè caiguéssim, o sigui, perquè sigui una cosa... I vaig anar amb alegria perquè volia fer i volia que això sortís, perquè jo entenc que això dona molta difusió i a més perquè crec sincerament que d'aquella causa en Garzón era innocent, o sigui, jo ho crec així, jo soc creguent, o sigui, no té res que dir. Ojalà haguéssim trobat més jutges com ell, valents, que haguéssim coit aquest tema, tots s'han desestimat. Aquí, a tots els tribunals que ha caigut el tema de les víctimes del franquisme, a tots s'ha desestimat. Ningú, no hi ha hagut ni un jutge que hagi estat capaç de dir sí, ni un. I mireu que no només, aquí a Mallorca per tot, totes les altres associacions per tot, un darrere l'altre, no. Però clar, l'exemple el tenien amb Garzón o un altre, ha sigut en el banquet dels acusats. Qui se treballa les perspectives? O sigui, aquí no hi havia res que fer, estava tot fet. A Europa també vam anar a Estrasburgo també vam anar. A Estrasburgo ja sabien que mos dirien que no, perquè ja estaven caigant d'altres puestos. A damunt encara a Estrasburgo
el que fan per contestar, perquè aquí te posen per nas d'excusa que posen la llei d'amnistia del 77, que en tot cas, si no haguessin prescrit els crims, també te posen l'excusa, aquí a Mallorca ens van dir que ja tenien la llei de memòria històrica, que això ja m'ho havien de confirmar, que demanàssim una subvenció. Això m'ho van dir aquí a Mallorca, però si no en tot cas m'ho van dir que havien prescrit, i si no havien prescrit, que tanmateix la llei d'amnistia no els podria jutjar. Això és el que m'ho van dir. Per tant, aquestes excuses... A Estrasburg, perquè també vam anar a Estrasburg, i a Estrasburg què diuen? A Estrasburg diuen que hem esperat massa temps. A damunt, les víctimes són responsables d'esperar massa temps. Ells no entenen que això va ser una dictadura de 40 anys. Ho saben, no? I saben que si la dictadura va ser de 40 anys, en part també responsabilitat seva dels països d'Europa. Ho saben, no? Perquè ens van quedar tots sols. La Marçona Puigcentic, la germana de Puigcentic, contava que ells els deien que... Perquè aquí hi havia una dictadura, o sigui, el Tribunal d'Estrasburg de Drets Humans, segons quines víctimes i nosaltres com a víctimes i familiars de víctimes ens vam alegrar moltíssim que anul·lassin la doctrina Perot, per exemple, que és un paf en tot el morro, vam estar contentíssim, amb altres víctimes han correspost, però en les víctimes del franquisme el Tribunal d'Estrasburg s'està portant d'una manera molt indecent. O sigui, la Marçona Puigcentic, germana Puigcentic, que varen anar tot d'una, la família, a reclamar en el Tribunal de Drets Humans, li varen contestar que com que aquí hi havia una dictadura, com que no podien fer res. I altres famílies franquistes, de víctimes del franquisme, que han anat com la neta de Don Juan Negrín, com la família Luque Dorado, i com altres famílies, resulta que ens diuen el que diu la Maria Antònia, que ens estem massa. I en altres, el Tribunal d'Estrasburg, contau, la fossa de Calvià, no ens deixa obrir. O sigui que... No, mos ha dit que no. Mos ha dit que no. O sigui, jo crec que és que hi ha víctimes d'una, víctimes dos, i les de franquisme... No existeixen. Ja està, no. Això a nivell d'Europa, ho dic perquè a vegades estem queixosos del tipus de justícia, de qualques actuacions que no són massa... però és que, nosaltres ens sortim a l'Estrasburg, amb el Tribunal d'Argentina, continua. Sí, no, ja està. La realitat és aquí. O sigui, se passa el següent. L'Antònia ja ho ha contat. Cercam a Mesut i la coneixem i ens personam a l'Argentina. Ens personam a les querelles primer i després quan anàvem a Demana, que ja ho he dit, quan anàvem a Demana acompanyant-la a un viatge on hi anàvem part de nosaltres i altres entitats, també persones que representen per dir de qualque manera diferent tipus de víctimes o diferent tipus de delictes per dir de qualque manera. Des de desaparicions forçades, des de judicis sumaríssims, des d'assassinats per les cunetes, des de tortures, treball forçats, preventoris, que això és preventoris una cosa molt nova també, que són aquestes nines, sobretot nines, que hi havia nines, però nines que les duien a partir dels anys 50 en aquests espais que se'ls deia que era per curar la tuberculosi i no hi estaven malaltes, això per prevenir-les. Normalment tenien els pares tancats a presons i eren fills o filles de roig i era gent pobra. Els pares no duien menjar que seva perquè estaven tancats i tancaven en aquestes nines i el que estan contant ara, que n'hi havia una de nosaltres, l'Àngela Fernández, que jo m'he quedat impressionada del que contava i el que els feien en aquests preventoris en aquestes al·lotes, o sigui, era bestial. Això és un altre cas també de... O sigui, hi havia diferents tipus de delicte, no sé si ara mateix les amputació de l'ens, els bebès robats, el tema dels bebès robats, hi havia molta tipologia de delicte i gent que representaven aquests delictes i que vàrem anar a l'Argentina a demanar coses. Jo concretament no sabia molt bé el que anàvem a demanar, que des de Mallorca anava més que res a exposar, jo anava a exposar el cas, perquè en el cas nostre d'anul·lació de sentència jo no entenc encara, però bueno, jo no entenia com des d'un país estranger o de fora, que no és el mateix país, poden instar o poden ordenar a un estat a que anul·lin les sentències, per exemple, o com poden ordenar que s'assumin unes fosses quan ells no són aquí, que els jutges se presentin a ordenar unes fosses que no són aquí. Per això sé que sí és possible. Jo no ho sabia en aquell moment, us
després totes se van desenvolupant i va haver de canviar la meva declaració, que després ho contarà en Peter un poc, però finalment van decidir anar-hi. Nosaltres som una associació sense afany de lucre, ja ho he dit abans, com ens sustentam només amb les quotes dels nostres socis, que no anem darrere ningú, com es pagui o no deixem de pagar, que la feina és tota voluntària i clar, ens van trobar dificultats per pagar un viatge, costejar un viatge d'aquestes. Nosaltres no tenim sindicats i partits polítics que ens paguin, que ens ajudin en aquest sentit. És així. I per tant, vam haver d'espavilar nosaltres. Primer vam fer reunions i assemblees sense els mateixos querellants. Pensaven que no haurien de pagar els querellants, això només, perquè no se tracta de que si tot això arriba a bon port, se beneficien els familiars de les víctimes. Jo crec que això és una qüestió que ens beneficien tots i totes, o sigui, això és així. Crec que és una qüestió de tots i totes, no? Per tant, vam obrir una compte, no, vam obrir la possibilitat vam pensar en fer diverses coses. Una d'elles va ser fer un concert, una altra d'elles també un sorteig, vam fer un sorteig i amb això vam intentar recaptar, i bueno, si hi ha qualitat d'aportacions, vam intentar recaptar, una vegada fet el viatge, l'associació va pagar el viatge i vam anar dues persones, jo en representació de l'associació Memòria de Mallorca, en Peter m'hi va acompanyar, que és documentalista, i tot això volia quedar registrat, i va anar com a Memòria de Mallorca, de documentalista de Memòria de Mallorca, i va quedar tot això registrat. La nostra intenció és per fer un documental, tenim moltíssimes imatges, tot això també requerirà finançament, a veure com s'espavilam. I jo ara vos passo la paraula a Peter perquè vos conti un poc el viatge, el que vam aconseguir un poc, i després, si voleu, acabaré llegint un poc la meva declaració, la declaració que vaig fer en seu judicial, i no sé, passo la paraula a Peter, gràcies. I un torn de paraula. Se pot ballar un poquet, aquest llum? Prova la llum, prova a veure com queda si està completament apagat. Què tal? Ah, sí, que va millor. Se veu bé, se fa dos se veu per roig. Està massa estret. I només cap aquí, i només cap aquí, i només cap aquí. Bé, jo vos explicaré una mica gràficament el que va ser el viatge i damunt de les fotografies, damunt de les fotografies, sigui també més amén que diguem-ne contar-lo, no? Veureu que hi ha una estrella mediàtica tot el temps que és Maria Antònia. Si jo anava en l'associació i ell gravava... Jo com gravava jo me sortiré, però ella la menjarem fins a la sopa, ja ho sabia, sense fotografia. Però bé, a part de Maria Antònia, que està aquí facturant, a continuació veiem aquests companys. Aquí a l'aeroport de Barajas, a Madrid, ja ens van trobar a la comitiva, no? Llavors, aquí veiem algunes de les persones que han estat, que són querellants. Sí, així. I veiem que aquí a l'esquerra de la Maria Antònia hi ha dos companys, que són en Pablo Mayoral i en Felipe Moreno, que és el que du la gorra i les ulleres. Aquestes dues persones van ser torturades a la darrera etapa del franquisme. En Felipe Moreno, concretament, va ser torturat per aquest famós Billy el Niño, que ara està també tan conegut, i que l'altre dia... Bé, precisament nosaltres érem en Argentina quan va ser cridat per l'Audiència Nacional i va aparèixer aquell que era tan valent en els seus temps. Semblava que tenia molt de fred, no sé si heu vist les fotografies, que anava tot tapat, perquè si no el reconeguessin i tal. En cotxe oficial, però... En cotxe oficial. I en Felipe va ser una de les persones que va torturar. I en Pablo, que és l'altre company, en Pablo va estar condemnat a mort amb altres companys. A ell al final li van commutar la mort, però 3 companys seus van ser executats, que van ser una de les darreres execucions del franquisme. Aquí la Maria Antònia coneix Anna Chorn, Ana Ascensión Mendieta. És una dona gran de 88 anys, ell se va fer a l'Argentina amb 88 anys, que cerca el cos de son pare perquè està a una fossa comuna i vol exhumar-lo. I és una dona lluitadora, com veieu, a la seva edat no era un viatge còmode, de fet amb els canvis de temperatura aquí era pràcticament hivern i ella estava en el darrer moment de
primavera va ser un canvi de temperatura molt fort i se va posar malalta. Va tenir febre i... Aquí ja estan sortint de l'aeroport a Buenos Aires. I aquí veiem l'Ascensió Mendieta, la Maria Antònia, i en el centre està Anna Mesuti, una dels nostres advocats de la que ja hem parlat suficientment abans, que ens va venir a rebre aquí a l'aeroport. Aquí és la primera reunió que van tenir tots els querellants una vegada arribats a Buenos Aires per coordinar i per organitzar tot el que serien els dies que passaríem a Buenos Aires i va haver una agenda molt atapeïda perquè no tenien a vegades ni temps de dinar de totes les activitats i de tota l'agenda que teníem. I com ja ha dit abans la Maria Antònia, hi va haver un grup una miscel·lània, diguem, una mistura de diverses causes. Aquí, en aquest pla que se veu la Maria Antònia en el mig, hi ha Paqui Maqueda, que és de l'Assemblea, que és de l'Associació de Memòria Històrica d'Andalusia, hi ha Àngela, que és aquesta, una de les dones que va ser nina a un preventori on van patir unes condicions indignes, i a l'altre extrem veiem, per exemple, en Xavier, que és la persona en nom de la CNT, que també està personada com a organització. I aquí d'esquenes, que després la veurem millor, això d'Escavell Blancs és la persona Puig Antic, la germana de Salvador. Aquí veiem que l'Ascensió va complir 88 anys allà mateix. I va fer una petita tarta, una petita festa. Això és una de les primeres visites que farem, és part de la memòria. Allà ens va impressionar molt gratament com s'han obert espais per no oblidar, espais de memòria, cosa que aquí són totalment desconeguts. I això, bé, n'hi ha una al cementiri de Palma que hem fet nosaltres, i n'hi ha un bosc de la memòria aquí, i alguns indrets com aquí o com a Calvià, ho sabem, però són iniciatives de la gent, no són iniciatives. Bé, el bosc de la memòria de Calvià realment va sortir de l'Ajuntament, per iniciativa d'un company nostre, d'en Manel, que estava llavors a l'Ajuntament, però bé, en general, no se caracteritza l'estat espanyol per obrir espais de memòria. I en aquest mur hi viuen totes les víctimes conegudes, que són milers, i aquesta companya, aquí hi ha dues companyes, na Paqui, que és el vestit de flors d'Andalusia, i na Mimi, na Noemí, que és una companya d'Argentina que té aquí a familiars. Se va emocionar molt allà quan va recordar una germana i un cosí. I sabeu que això és molt interessant com uns artistes argentins en aquest part de la memòria han fet aquests happening de senyals que estan molt bé, eren moltes més, aquí només veiem unes poques, però eren impactants. I aquest parc està construït al costat del Río de la Plata. I per què està construït en aquest indret? Perquè molts de desapareguts van ser llançats des d'avions dins el riu. Eren torturats, eren pujats a l'avió, a vegades vius, a vegades morts, emmanillats i llançats en el riu. I aquest espai està just a la vorera del riu. Veieu, aquesta és una de les escultures que està dedicada a un Enlop jove, tenia 14 anys, que va ser desaparegut també. I és una escultura que està damunt del Río de la Plata, en el mateix parc de la memòria. Que és el grup un poquet de visitants, aquí estan tots, els querellants, alguns companys argentins. Ens va impressionar molt, tant aquí com els altres centres de la memòria, que després parlarem, que moltes vegades estan coordinats per gent molt jove. Gent que no va viure en primera persona la dictadura, ni les tortures, però que t'expliquen amb molta, diguem-ne, que s'han après molt bé i s'han documentat moltíssim com va ser això i són els guies d'aquest lloc. Aquí també hi havia dos joves. Aquí també és un moment interessant per nosaltres perquè aquí la Maria Antònia està amb els familiars d'un mallorquí que va emigrar a l'Argentina, originari de Llucmajor. Son pare d'aquest senyor, que encara és viu, però que no viu a Buenos Aires, sinó a Mar del Plata, son pare, com ja és molt gran, no va venir, van venir els fills, però aquests fills, el seu predí va ser desaparegut a Llucmajor. Llavors, ells, des d'allà, també s'han afegit a la querella. La Maria Antònia es va explicar com funcionava la qüestió de presentar-se i tot. Van contactar amb nosaltres a través d'internet, des d'allà, i aquí ens van conèixer.
mantenir. Aquí és el Centre Gallec de Buenos Aires, ens van fer una bona acollida. La veritat és que hi ha un munt de companys argentins que estan fent molta de feina per aquesta querella. També s'ha de tenir en compte que ells estan una mica en deute amb nosaltres en general, perquè des d'aquí se va obrir l'escletxa que després va permetre que ells jutjassin els seus assassins i torturadors. I ara, una mena d'efecte rebot, nosaltres també tenim esperances que des de l'Argentina s'obri l'escletxa necessària, perquè moltes vegades des de dins dels països on s'han efectuat aquests crims és molt més difícil. A vegades és més probable des de fora. La Maria Antònia Txerra, a totes les bandes, com és natural, va fer el seu discurs. No va entrar a mica. No, si demano un microdant, tu què fas? No, vaig ser molt breu. Mira, el que vaig dir, el dic cada vegada amb això, perquè me va sortir de s'ànima, vaig dir, els vaig donar les gràcies per acollir-nos en aquests moments i a més també els vaig dir, ja ho vaig fer una altra vegada quan vàrem perdre la guerra l'any 1939 i també vos obreres. Per tant, això és el que vaig dir. No vaig dir res més, vaig passar el microdant tu. Va estar molt bé, va estar molt bé. Aquí hi ha en Darío Rivas, aquest senyor gran que Antonina ens ha xerrat d'ell, perquè és el que va posar-se primera, el que va obrir la querella, la primera denúncia de la querella a Buenos Aires al 2010, un 14 d'abril precisament, no? I aquest senyor, que és un emigrant gallec, ja fa molts anys que està a l'Argentina, però des d'allà va posar-se primera denúncia. I allà tothom el té molta estima, perquè gràcies a ell després, quan se va veure que sí que semblava que avançava, se va afegir gent des de l'Argentina, 2 més, i després des de l'estat espanyol s'han afegit tots els que van anar allà, i molt més que s'estan afegint en aquest moment a través de les declaracions. Quan no tothom pot viatjar a l'Argentina, s'han obert en els consulats argentins de tot l'estat la possibilitat de declarar a través de videoconferències, a través de l'Skype o a través de qualsevol altre sistema, poder declarar davant del jutge des de la ciutat d'origen dels querellats. I això ha obert un munt de possibilitats. Per exemple, aquí tenim en Doni. El més jove dels viatgers. Sí. I veiem el pare i el fill. Resulta que aquest company va ser objecte de tortures durant els fets de març. El fets de març és el que se coneix a Vitoria com el 76, si no m'equivoco, ja era mort en Franco, però encara la dictadura continua operativa. De fet, molts pensant que continua operativa avui mateix. Llavors, però en aquell moment era més descarada. Llavors, va ser que una assemblea va obrir una vaga general a la ciutat i els treballadors se van tancar dins una església per protestar i els policies van rebre ordre de disparar. Va haver diferents morts, 5 morts i va haver torturats. En aquest company el van agafar i el van destrossar un ull, que el va perdre. I a nosaltres també ens agradava la idea que ell venia amb el seu fill a posar-se querella, perquè el seu fill fos testimoni de tot el que s'estava fent. I s'ha complit 21 anys allà, o sigui, va ser molt curiós. La persona més gran va complir 88 i el més jove 21 allà. Aquí estem en un dels centres de la memòria del que us parlava. Aquí va ser un centre de tortura. I avui està reconvertit en un espai de memòria on gent jove te rep, t'explica tota la història, te passeges per el puesto i te va explicant on i com se torturava. Una cosa que aquí, malauradament, no trobam. Un exemple paradigmàtic del que deim, on va ser assassinat la família de Antonina, els partidilletes, s'està caient a Bocins. I per aquell espai, en el seu moment, nosaltres ja vam plantejar que podria ser un bon lloc per fer un centre de la memòria, però bé, era militar i era mig públic, se va vendre per part del Val de Delgado. Delgado, que era seu, Val de seu família. I bé, amb interessos foscos, com sempre, perquè va haver un grup inversor anglès que el va comprar per 300 milions, crec que era. No sé per quan, però... I és més que sospitós que se compri una cosa que no se pot construir ni se pot fer res amb ella. Estrany. No ens ha de sorprendre que en el futur se canviï la catalogació d'aquest espai i després se pugui construir, perquè aquests inversors anglesos no crec que siguin tan beneits de pagar aquesta doblerada per un lloc que no se pot tocar. Temps al temps. Aquí veiem a Mersona Puigantí, la germana del Salvador, que ve molt contenta perquè acaba de declarar davant de la jutgessa.
i ella ens va dir que s'havia llevat un pes de damunt perquè tenia ganes, moltes de ganes de fer-ho. Això és el Congrés dels Diputats Argentins i aquí estem a l'interior que hi ha la Comissió de Drets Humans del Parlament argentí. Al fons veiem a Maria Antònia en la persona. Aquí la Maria Antònia està preparant la seva declaració que el dia següent amb la nostra advocada, Anna Messuti. I aquí, a l'apartament on estaven residint, va estar preparant-la concienzudamente, que se diu. No, perquè a més, com ella ha dit abans, se van tenir que fer canvis sobre la marxa, perquè no vam anar amb la previsió de que se poguessin des d'allà fer ordenaments concrets per la submissió de fosses. Però, quan allà ens vam donar compte de que sí que era possible i de que érem molt receptius i de que se ens demanava que demanassin coses sobre les fosses, se va tenir que canviar sobre la marxa la redacció de la querella. Aquí és el dia de la declaració. A la Maria Antònia li va tocar declarar el mateix dia que en l'abstenció. Això és la cafeteria dels jutjats. Això és el jutjat nacional i és un jutjat on també van ser jutjats alguns dels criminals argentins. De fet, hi ha una habitació petita, no sé què va declarar Maria Antònia, que ara veureu, sinó una altra al costat on s'hi van declarar altres companys nostres, que és coneguda i famosa, diuen que és la cadira, jo no sé si la cadira és la mateixa, però l'espai sí, on va declarar en Videla, un dels principals assassins argentins. Maria Romilda Servini de Cubria, aquesta és la jutgessa, una jutgessa molt peculiar perquè ja tothom la coneix, molt mediàtica, i com en Garzón, un personatge amb junts i amb ombres, perquè també és famosa perquè, per exemple, va censurar molt a un humorista que se ficava molt amb ella per una qüestió també relacionada amb corrupció i ella el va censurar, va ordenar que no pogués actuar, però al mateix temps la qüestió nostra s'ha mostrat molt receptiva. És una dona molt gran, llavors nosaltres pensam que està al final de la seva carrera i que no té res que perdre, perquè potser un jutge més jove estaria més alerta per les repercussions que pugui tenir tant a nivell local com internacional ficar-se en aquest jardí, perquè és un jardí jurídic. Aquí la Maria Antònia està estudiant la seva declaració que havia redactat la nit abans, i aquí estan alguns dels nostres querellants, els mallorquins. La Maria Antònia representava 30 famílies mallorquines. I aquí estan alguns dels noms. I aquí està dins l'habitació on es declarava. Aquí tenim en Maxi, que és el nostre advocat, un dels joves, és una persona molt eficient que estan fent moltíssima feina, argentins, són advocats argentins, que estan fent una feinada. La veritat és que hi ha un equip que després veureu al complet, molt competent. I aquesta és funcionària que va prendre la declaració de Maria Antònia, que tothom ens va contar que en el principi era un poquet borde, un poquet distant, però que a mesura que ha anat escoltant les declaracions i les històries fortes que conta la gent que va declarar, s'ha anat ablanint. De fet, el Maxi Sabogat, que està aquí, va quedar impressionat i ho va dir que aquesta no s'havia fet al pescoll, que m'he quedat... Quan va acabar la declaració se li va donar una abraçada molt forta i l'advocat va dir que això no era normal, que no ho havia fins ara. Aquí està l'equip d'advocats, molt competents, la veritat és que hi fan una bona feina. I després d'aquesta reunió d'advocats on ens van informar de com anava tot, era el dijous, i el dijous a Buenos Aires és el dia en què surten les madres de la plaça de Mayo, en ronda, que ho venen fent des de fa moltíssims anys, des dels temps de la dictadura, que van començar 4 i ara són moltes, i clar, nosaltres també vam voler anar a participar. Maria Antònia va anar amb el cartell de les víctimes mallorquines, ella exerceix el seu mallorquinisme per tot arreu on va, però era un
un fet molt simbòlic i al mateix temps emotiu, perquè era una forma de connectar les víctimes d'allà, les víctimes d'aquí, perquè realment van ser víctimes de fets bastant semblants. Aquí la tenim al costat de les Madres de la Plaza de Mayo. Les Madres de la Plaza de Mayo també ja fa anys que van patir una escissió perquè hi ha dos grups, el de la línia fundadora, que a nosaltres ens sembla les més autèntiques, no les més autèntiques, però sí les més fidels a l'ideari original de les Madres, perquè les altres s'han tornat ja més... L'altre grup, que també desfila per separat, són molt fidels al govern, són molt kirchneristes, i tenen un discurs també molt combatiu, però al mateix temps defensen molt en el govern, i aquestes són molt més independents. Aquestes, per exemple, no els agrada que desfilin amb elles banderes de partits polítics, de cap. De fet, va ser una cosa que m'ha dit, veus aquesta d'aquí, la senyora, aquesta d'aquí, aquesta dona d'aquí, aquesta que és la petitona, jo anava darrere i me va veure escartellat i me va dir, aguanta, aguantar-se cap pancarta, i va dir, no, ja un respecte, que no m'atrevia a aguantar una pancarta, que no, tant, saps, no m'atrevia, no, que això és coses, i m'ha dit, no, i com va veure, ustedes tienen el mismo derecho que yo quiero que usted la coja, me deia, que vos la cojáis, no sé com ho diu, no coger no diuen perquè coger no, perquè no seria agarrar, no sé com model, és el seu model, no? Sí, los taxis no se cogen. I bueno, i li vaig contar un segon i m'explicava i va dir, el que nosaltres no volem que aquí vengui són bé, partit polític que venguin els que vulguin, però les seves banderes aquí de vora nosaltres no, ajudar-s'hi, però les seves banderes de vora nosaltres no, sí que no va això que diu en Peter, perquè m'ho va dir aquesta mateixa dona i me va fer aquesta comparació. Bueno, segueix Peter. I aquí tenim a dues de les fundadores que van anar a un sopar amb elles. Jo supos que teniu més o menys clar què representen aquestes dones. Aquestes dones de les Madres de la Plaza de Mayo són un símbol ja a nivell, per exemple, del Mandela o un símbol dels drets humans ja universal. Són realment, per nosaltres, unes figures a tenir un respecte impressionant per tota aquella persona que sigui lluitadora i que realment vulgui un món més just, les ha de tenir com a referent, perquè la seva integritat i la seva lluita i la seva valentia és una cosa que impressiona. Allà en el sopar també m'ho van explicar un poquet com van començar aquells temps tan difícils, que realment m'ho van comentar que havien anat per a veure si la rebien a la Casa Rosada, al Palacio de Gobierno, perquè volien saber què havia passat amb els seus fills, però ningú les va rebre, no li van obrir les portes, estaven allà assegudes a la plaça, que és la Plaza de Mayo, està just davant de la Casa Rosada, i van dir, ¿por qué no hacemos una vuelta aquí, y una vuelta al voltant del monument que hi ha i tal? I van començar 3 o 4, els militars els encaronaven, però van dir que seguien, van anar cresquent i ara ja us dic, encara avui surten i bé, ara, a part que són molt respectades, els estimen, a part d'això, també són quasi una atracció turística, hi havia molt de turistes que anaven a treure-li fotos i tal, però són molt combatives, perquè se fiquen, o sigui, jo el que m'explicava aquesta dona d'aquí, na Nora, que és aquesta d'aquí, aquesta, sí, el que m'explicava és que elles han recollit el testimoni del seu fill, o sigui, que elles són combatives i quan hi ha una injustícia el primer que fan és personar-se allà, presentar-se allà i posar la seva, com que són conegudes precisament, donen suport a causes que ells consideren que han de donar suport i bueno, són gent supercombativa i una de les recomanacions que me va fer és que nosaltres ja ho tenim complicat, perquè me va fer gràcia, perquè sí m'ho va dir, empezar a hacer rondas, com nosotros, a hacer rondas, ¿no? Bé, jo l'únic que puc dir que un dels fets que per jo ha representat un autèntic privilegi està conèixer aquestes dones. És una cosa que m'he dut del viatge probablement de les més importants. I aquí és un programa de ràdio, ens van cridar des de la cadena SER, el programa que se diu Hora 25, que diu la catalana aquest Àngels Barceló, i ens van fer una entrevista i va parlar amb Antonio, va parlar en Chato Galante, que és aquest home que aquí, que també va ser torturat a la darrera etapa del franquisme i en abstenció. Va ser un programa que va estar molt bé, un emotiu que va escoltar molta de gent. Estàvem aquí
havíem anat a declarar, o sigui, imaginàvem tots els nervis, no, de bon matí. Jo vaig sortir, jo vaig declarar després de Natxón i la veritat és que vaig estar bastant de temps perquè hi havia un altre company també declarant necessari aquesta vida, la que diu, que m'ha dit, on quieres estar? I vaig dir jo aquí. Ells em van estar en vida, ja vaig anar allà a passar, però van sortir tard de la declaració i després vam esperar un mitjà de comunicació, vam atendre el mitjà de comunicació, total que eren les 4:30 així, no havíem dinat, i vam anar pitant aquí, o sigui, estàvem destrofant una calabrada. En aquesta dona no sé com va aguantar, perquè tenia febre aquest dia. De fet, la van ingressar, però la van dur a l'hospital i els hi diuen com que la deixessin allà a l'hospital. O sigui que imagineu-lo que representa una dona de 88 anys, un viatge tan bèstic, per dir això. I aquí ja va dir, bueno, ja ho va dir abans ella, quan vam anar a veure la jutgessa, perquè la jutgessa ens va rebre, hi ha una altra fotografia de... Bé, la jutgessa ens va rebre per declarar, però també ens va rebre abans, en el Pla de Justícia, a tots, per les primeres impressions, no per judici, sinó les primeres impressions, i aquesta dona se va aixecar allà i amb 88 anys li va dir, jo vengo aquí me ayuda a buscar los huesos de mi padre, només va dir això. I ja, imagineu el que representa això, jo crec que això ho diu tot, o sigui, ets cert, no? I aquí, precisament, hi ha un moment que diu l'idea, si teniu l'oportunitat d'estar a internet, el podcast d'aquest programa està a internet, si teniu l'oportunitat, vos el recomano, perquè a part que ella va estar fantàstica, en Chato Galante, que està de bord, també va estar molt bé, i jo vaig estar com som, però bueno, vull dir que va ser, primer va declarar una persona que cercava son pare, una primera generació, bueno, una primera generació en realitat va ser en Chato Galante, perquè va ser ell que va rebre directament, no? Després una víctima directa, després una filla i després una neta, i jo crec que va estar, la periodista ho va dur molt bé, a part que hi havia altra gent que xerrava també a Espanya, els entrevistava altra gent d'Espanya al mateix temps, no? Però ella aquí va fer, clar, jo me va emocionar moltíssim, jo no soc de llàgrima fàcil i no vaig plorar perquè estava molt saturada, però us puc assegurar que a la sala hi havia la seva filla, que la deu escoltar molt trobàs, i plorava, i en Chato Galante, que és un home ja fort i curtit, també plorava. Per tant, va dir, va un moment que va dir, señorita Lidea, señorita, si no, yo, es que lo que pido son los huesos de mi padre, aunque solo sea un huesito, aunque solo antes de morir pueda llevarme un huesito. I això és una passada, o sigui, escoltar això d'una dona tan gran que ha fet aquest viatge així, no he cotut tant... O sigui, a mi m'ha impressionat molt. En tots els companys, la veritat és que van ser dies entranyables, de molt de companyerisme, però una de les persones que més me va tocar va ser ella, com a la majoria de la gent, en Amarsona Puigcentí també. Amarsona Puigcentí és una lota increïble, molt espontània, molt natural, molt dur, molt de dins, no li agrada gent xerrar en públic, segur que li costa moltíssim i ho fa perquè ho sap que ho ha de fer, perquè és que moltes vegades la gent se pensa que aquesta gent va al protagonisme i tot el contrari, és complicat perquè tu t'estàs exposant, no és fàcil, no és senzill, t'estàs exposant la teva vida, els teus patiments, les teves coses, el que tu has de dir davant tothom i estàs exposat a que t'adonin, de fet, després ho fan, com aquests que ens diuen, mira, comencen a xerrar aquests quan tenen subvencions i aquestes coses. Si fos vera, si tinguéssim unes subvencions tremendes encara, però és que no les tenim. No les tenim, vull dir que... Però és que tampoc les volem, o sigui, és una cosa que tampoc volem això, el que volem és... I bueno, jo crec que el programa està molt bé perquè va recollir aquests testimonis i aquesta dona no encanta.